Un pilar fonamental en tot projecte de conservació de la natura és assolir el compromís de la societat. El projecte Life Tritó Montseny no n'és una excepció, i l'educació ambiental esdevé capdalt per prendre consciència de la importància de conservar el tritó del Montseny i el seu hàbitat. Per això, s'estan portant a terme un seguit d'activitats de sensibilització ambiental que tenen com a fons que cal conèixer per estimar si es vol aconseguir la implicació de tothom en la preservació d'aquest amfibi. S'ha de donar informació d'una manera una mica que sigui engrescadora per ells. Llavors, és molt important que ells aquesta implicació la sentin com a seva i facin partícips els seus pares o els adults amb els que aniran al medi natural. Llavors, si tu poses aquesta llavor, després creixerà i tornarem una mica o intentarem que aquests nois i noies, quan siguin grans, siguin respectuosos i amants de la natura. Una exposició itinerant, les visites al centre de cria de Pont de Suert, al Pallars Sobirà, i un espai interpretatiu sobre el tritó del Montseny, al Zoo de Barcelona, són diferents activitats que permeten difondre la biologia, l'ecologia i l'hàbitat d'aquesta espècie tan exclusiva. Doncs jo he après que també que és una espècie en perill d'extinció i que només hi ha a Catalunya, llavors clar, és molt escàs en tot el món i si no conservem bé el seu hàbitat podria acabar desapareixent i llavors clar, seria com perdre una nova espècie que s'havia descobert fa poc i com menys espècies en perill d'extinció tinguem, millor, perquè així estarà més equilibrat el planeta. Cada espècie porta una cosa especial. Els materials i les eines de divulgació tenen un denominador comú. Reforçar el missatge que per preservar aquesta espècie en risc greu d'extinció és totalment contraproduent visitar el lloc on habita. Per això, s'ofereixen diferents alternatives a fi d'evitar recórrer als torrents on viu el tritó. Per exemple, les instal·lacions dels centres de cria del Zoo de Barcelona i de Pont de Suert estan adequades per l'observació d'alguns exemplars de cria en captivitat sense ocasionar-los molèsties. És important que l'espècie es vegi, però sempre que hi hagi un control sobre l'espècie, que no es vegi afectada. Llavors aquí nosaltres tenim la sort d'haver poder habilitar tota aquesta finestra i que els animals no es vegin afectats. Però també és important que la gent entengui que no sempre es pot veure l'espècie, perquè els hi pots afectar a nivell sanitari, per motius d'estrès. Anys enrere, la captura de capgrossos era un recurs educatiu molt habitual per descobrir i conèixer els amfibis. Sortosament, avui aquesta activitat ja no està permesa i convé plantejar noves experiències per apropar-nos a la natura d'una manera més respectuosa. Teniu la possibilitat, si no és ara, perquè ara sempre heu d'anar amb persones adultes o alguna persona gran al vostre costat, teniu la gran possibilitat de sortir a descobrir coses a la muntanya i a la natura. I es poden descobrir coses de moltes maneres. Una, mirant. Una altra, escoltant. Una altra, investigant. En el programa educatiu El Montseny a l'escola s'han elaborat nous materials didàctics per treballar a l'aula. El taller de tritons de guix n'és un i permet que cada alumne tingui el seu propi tritó a escala real i alguna vegada aflora la part més artística d'algun dels autors i apareix algun tritó a l'estil Andy Warhol. Certament, el projecte de millora de conservació del tritó del Montseny està tenint un ressò notori dins i fora del Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny gràcies a totes aquestes accions de divulgació. I el tritó està esdevenint una espècie cada vegada més coneguda i popular. Comprendre millor l'espècie i els factors que amenacen la seva supervivència són aspectes clau que contribuiran a la seva preservació.